Bon dia, morsaors! Avui hem vingut a València a tastar la millor brasca del món. Comencem a tastar la seua famosa orella, que la veritat que tenia una pinta brutal. Tu mateixa te la tallaves al teu gust, així està aquí que tastant-la, i estes són les seues braves en xistorra i una salsa brava casera. L'heu pegat limons, i estes són les seues croquetes de putxero que estaven al·lucinants. Després tenim els seus llangostins en tèmpora, i per acabar els entrants, un pol cruixent, al·lucinant, en una maionesa d'all negre i creïlles. I ara ve lo bo, els seus entrepans, tots fets en un pa de forn extraordinari. Comencem en el Don Ramon, que portava una base de maionesa casera d'all negre, dos ous fregits com Déu mana, calamars a l'andalusa i pernil a la planxa acabat de tallar. Una combinació molt original i un dels millors que tastarem eixe dia. Així tenim el seu entrepà de xipirons. La receta lleva en casa des de los 60. És un guisito de xipirones con ajitos tiernos, una base de patates, maionesa d'agua de wasabi i salsa meri. Que estava molt bo també. I per acabar, la seua superbrascada, que portava entrecot de llomal de vaca, pernil acabat de tallar i a la planxa, una base de ceba putxaeta, formatge i dos ous fregits com toca. La veritat que la qualitat del producte es notava i sens dubte és una de les millors brascades que hem tastat mai. La podeu trobar al Mesón Canela de València.